Jo he preparat 3 reflexions a partir de coses que aquest matí m'han suggerit les vostres ponències, intentant-les també connectar d'alguna manera. Han estat ponències molt diverses, evidentment. Potser alguna cosa també ens porta cap a altres apartats del workshop. Per exemple, amb el workshop del Thais m'han fet connectar algunes coses, evidentment. Però, més enllà d'això, per si ens serveixen per ara exposar algunes vies, no? Potser. Hem començat amb la ponència de la Irit, després amb l'Stephen, i amb la qüestió de la infraestructura i també la qüestió de la usabilitat o de l'usuari. Sí que em sembla que hem començat amb una aproximació a la crítica d'art que ens desplaça de posicionaments, si vols tu, més tradicionals, relacionats amb l'hermenèutica, amb la interpretació, amb el significat de l'art, amb la taxonomia, fins i tot amb el desxiframent de lo complexa, i ens portaria més cap a una qüestió que tindria a veure amb l'acció, sobretot, amb l'agència o amb la performance, fins i tot. És a dir, d'alguna manera ens portaria més a parlar de la crítica amb uns termes més pragmàtics, entendria, que no pas amb uns termes més discursius, tanmateix. No sé si amb això hi estaríeu d'acord. Aleshores, a partir d'aquí se m'estableix com una dualitat, o m'ha semblat entendre una dualitat que s'ha anat repetint al llarg del simposi d'alguna manera, o l'hem anat veient, i després penso que també connecta el posicionament del David, les reflexions del Thais, que d'alguna manera passaríem per entendre com aquesta base negativa sempre, ja no parlo de la negativitat en relació a Adorno o de la crítica, sinó aquesta cosa de rebutjar, per dir-ho així, de la crítica, que seria a rebutjar o el perill, no? D'alguna manera, que potser aquí m'equivoco, però hi posaria la infraestructura, la qüestió de la infraestructura, com que és aquesta cosa de l'eficàcia al 100%, que fins i tot guanya vida pròpia, d'alguna manera, i que tindria a veure i aniria agrupant els significats negatius que han sortit al llarg del simposi, com podria ser les categories fixes, com podria ser no sé com ho has dit, Thais, d'esdevenir Guggenheim, o la Guggenheimizzació de l'escena artística, la bienalització de l'escena artística. És a dir, tot diguem el que té a veure amb lo tancat i lo instituent, d'alguna manera. Mentre que la crítica ho veuríem com aquesta mena de cosa que escapa a la captura, en paraules de l'Stephen, o que fins i tot té a veure amb un cert flow que escapa de la infraestructura, necessita, d'alguna manera, requereix una certa distància, d'alguna manera, per l'acció, ja no la distància crítica tanmateix. No sé, paraules que han sortit i que he anat prenent nota, per exemple, Stephen has parlat del hacker, David has parlat de lo tullido, hem parlat d'ocupar les infraestructures, Irit, d'apropiar-nos de les infraestructures, però també de pensar en un cert decreixement de la infraestructura, ha parlat la Irit, també de pensar sense infraestructura. També ha sortit el concepte de la parrèsia per part del Thais, és a dir, com aquesta cosa que no passa per la determinació, d'alguna manera. La Irit, de fet, en un dels seus textos, penso, més coneguts sobre el gir educatiu, parlava de la qüestió de la parrèsia, també. L'Stephen ha parlat del misuse, de l'ús equivocat, d'alguna manera, i tot això potser serien les possibilitats que ens portarien cap a una crítica. Ara, de cop, quan hem estat fent el workshop, ara al final amb el Thais, ha vingut un noi que no volia parlar pràcticament en el workshop perquè deia que ell no hi entenia, que estava aquí com mirant-s'ho i tal. Per un moment l'hem preguntat, bueno, però tu què esperes de la crítica? I ha dit una cosa molt clara que diu honestedat, que no sigui superficial i que sigui valenta. I clar, d'alguna manera, potser perquè estava intentant fer aquest esquema que ara he intentat recitar així ràpidament, però de cop em sembla que quan esperem alguna cosa de la crítica en realitat va per aquí, d'alguna manera, és a dir, escapar d'aquesta captura, és escapar el que ens porta a escapar d'aquesta infraestructura, d'alguna manera, que no ens deixa, diríem, és a dir, que no ens permet, d'alguna manera, l'emancipació, no ens permet ja l'actuació, d'alguna manera. Potser és això el que esperem de la crítica, o potser no, tanmateix. Però, en tot cas, la pregunta, per formular una pregunta després d'aquest rotllo, aniria d'alguna manera cap a que finalment penso que, o crec que estem en un món de l'art també, o que estem en un món instituït, ple d'infraestructures, etc. I per tant, en el fons, quines són les infraestructures de la crítica? O realment la crítica està funcionant com un flow indeterminat fundat en la parrèsia? És a dir, hi ha una infraestructura a la crítica o la crítica és precisament allò que va en contra qualsevol possibilitat d'infraestructura? I així mateix, és possible una infraestructura crítica? No sé si això suggerent per començar el debat, l'últim round d'aquest simposi. Si voleu passo la pregunta número 2. Algú s'atreveix? Algú del públic, potser? Per exemple, ahir també podem implicar el Peyo aquí. Per exemple, el Peyo... No, you have something to say. Okay, please.
No, it led me to think about something that M'ha fet pensar en una cosa que va passar quan fèiem el Bookspace de la crítica, en el nostre concepte, que després va ser la presentació, la introducció del llibre, escrivíem que volíem allunyar-nos d'aquest discurs de la crisi i del final o la mort de la crítica i envers la sensació de desplaçament. I un dels contribuïdors al llibre, amb l'entrevista amb el discjockey Terry Temlitz, ell o ella, no recordo si és ell o ella, però era molt crític amb la peça del concepte, perquè deia, estem intentant allunyar-nos de la negativitat i què hi ha de dolent amb la negativitat? Què té de dolent? Per què no hauríem de poder ser negatius? O rúfols, o negatius, o foscos, i em va semblar també molt interessant, això. No crec que és així com ho volguessin, com a acadèmic d'Adorno, especialment, no tinc res en contra de la negativitat, ans al contrari. Però crec que en realitat la crítica és potser, o el crític és potser l'única persona que encara es pot permetre ser negatiu en aquest sentit. I potser també per provocar una polèmica, potser no una polèmica, però sí un debat. Em sembla que aquest és un dels meus dubtes amb el concepte d'Irit de la criticalitat. Tu intentaves allunyar-te una mica de la crítica i envers la criticalitat, la criticitat, si ho he entès bé, pensant més en el procés i amb l'artista dins d'aquest procés. I crec que això és realment molt interessant i molt important, però tot i així encara penso que aquesta actitud crítica de ser fora d'alguna cosa o d'estar en contra d'alguna cosa és encara quelcom que els crítics poden apreciar. És una actitud. Potser això obre també el debat. Jo és que no sabria molt bé què dir, per això no parlo. Cosa estranya amb mi que no parli, però no sabria molt bé què dir. M'ha sorprès molt la... No sé molt bé què dir perquè sóc excessivament pragmàtic. I m'ha sorprès molt el que el noi aquest destacàs que deia que no sé qui és, pobre, tampoc voldria... que demanava com 3 coses que són la honestitat, no ser superficial i ser valent. Vull dir, baixant una mica... Sí, eren aquestes 3? Posant els peus a terra, per 100 euros em semblen moltes coses. Em semblen valors massa forts per assumir des de 100 euros 3.000 caràcters. I a més, la honestitat té a veure amb probablement amb la impossibilitat des de parlar d'una fora d'un mateix, cosa que està assumida. La no superficialitat, jo he vingut a defensar tot el contrari, que està molt bé la superficialitat, és a dir, una manera de ser anti-Greenberg és ser completament superficial i de reclamar un altre tipus de genealogia probablement més propera a Warhol i a d'altres coses és ser profundament superficial. I ser valent, potser avui és un dia per reclamar ser covard més que ser valent. Ja està. I això? Perquè els valents cometen actes terribles i els covards no agafem armes. I rebutgem barallar-nos. Això se'n diu pacifista. Bueno. No, però està molt bé, està molt bé. Vaja. Aquests 3 adjectius que ha dit el noi els he posat a tall d'exemple, com una tensió, és a dir,
Jo tinc altres paraules aquí, cap on pot ser aquesta noció del flow crític, que pot ser que sigui revolucionària, sigui transformadora, sigui radical, sigui lliure, sigui independent. Hem anat dient moltes de coses positives de la crítica, però aquestes tres últimes he de dir que m'han xocat de cop, potser també per la seva simplesa. El problema és els estereotips que posem, que encara apliquem en el context de l'art. Els artistes han de ser creatius i resulta que els crítics hem de ser quantes coses independents, honestos, tenir idees valents, no superficials, hem de tenir un compromís, no ens hem de deixar pagar per gent que resulta que està implicada en casos d'explotació infantil o el que sigui, hem de tenir molta cura de si la revista per la que escrivim és de dretes o d'esquerres, de si el museu per al qual donem una conferència ha de ser... Es demanen masses explicacions per una professió que finalment és segurament la més, i és el que he insistit, la més marginal i la més pobra del sistema. I tu creus que un artista només se li demana ser creatiu? Bàsicament. Honest? Bueno, me he acordado de este texto, creo, de Boris Groys, que dice que la crítica son bikinis textuales. ¿Son? Bikinis textuales, es decir, hay una desnudez como implícita en la obra de arte que necesita un apoyo discursivo, vendría el crítico, que es un texto que nadie se lee, pero que tiene que existir para generar ese efecto de discurso que la obra no tiene, ¿no? Es como un texto un poco bromista del Groys, que a mí me gusta mucho. Y bueno, hablaba también Andrea Fraser de la distribución del capital simbólico, que todavía manejamos la idea del crítico que, es decir, si cualquiera de los que están en la mesa escriben de un artista poco conocido, hay una legitimación del crítico hacia el artista. Yo, que no soy conocida, si escribo de un artista muy conocido, me legitima el tema del que escribo. No, como Andrea Fraser hablaba de que ya no está, la distribución del capital simbólico y no simbólico no está tan clara. Y a mí me pasó hace poco que me gustaría saber si alguien que está aquí, aparte de Mireia, es artista, porque se supone que hablamos de artistas en la crítica, y me pasó a escribir un texto para una galería, no sé si se puede considerar crítica o no. Y yo no creo la cosa servil del crítico, creo que el arte es un detonador para que yo tenga una autonomía con el texto y que si la exposición se muere, el texto todavía dure. A priori, en teoría. Entonces, las artistas para las que escribió el texto, a una le gustaba, aunque no estaba de acuerdo con ciertas cosas, y la otra no entendía que yo usase aquello como excusa para lanzarme a la objetología, que no la conocía y la rechazaba, y aproveché para ir a Bachelor, bueno, a cosas que quería unir en un texto, y me preguntaba por qué no podemos ser creativos, porque había esa condición servil de explicar, y el artista nunca se había planteado que el texto podía ser un ítem más en la exposición, no ser una entrada de diccionario que explica lo que la exposición es. Y me chocó que la atención que tenemos nosotros sobre exposiciones, artistas, etcétera, me preguntaba por qué los artistas siempre tienen ese escepticismo, ¿no?, hacia quien escribe sobre ellos, y que no se habían planteado jamás que el texto podía ser autónomo a lo que ellos hacían. No sé, esto me pasó ayer y entonces es algo que tengo en la cabeza. Serà molt difícil seguir per aquí d'una manera tan general, crec jo. Penso que necessitem una mica més de precisió en la nostra terminologia i hem de preguntar, perquè no totes les activitats crítiques són iguals unes amb altres, sinó que estan diferenciades per exemple, perquè alguns adopten certes modes crítics que volen aconseguir, fins a quin punt estan empoderats a través del discurs, etc. Em sembla que no em sembla que ho puguem deixar en termes tan generals, aquí una mica flotant. Ni tampoc crec que es puguin barrejar la professió de la crítica d'art
que té un seguit de protocols professionals amb la necessitat que tenen les persones d'assumir una postura crítica perquè necessiten sentir-se agents de l'anàlisi i estar situats en els coneixements. Crec que serà difícil per a nosaltres avançar en aquest debat a menys que siguem molt més acurats en això que estem explicant i preguntar-nos per què. No és que hi hagi una cosa que es diu crítica i que un faci o no faci, sinó que el camí cap a l'activitat crítica sempre va motivat per un projecte polític d'un tipus o d'un altre, ja sigui de caire cultural o social. Com dic, em resulta difícil intervenir perquè no sé molt bé en què estic intervenint. Crec que podríem fer un abordatge diferent. Una de les coses en les quals em resulta bastant interessant pensar és en quina mena d'activitats permeten que s'adoptin posicions crítiques i quines activitats desactiven les posicions crítiques, en certa manera, o les impedeixen. Un dels problemes que implica aquesta comercialització cada vegada més gran d'absolutament tot és que els protocols del mercat comencen a dominar-ho tot també i dins dels protocols de mercat la crítica pot seguir un seguit de trops concrets i no ens deixa pensar fora d'un paradigma concret. Una de les raons per les quals la crítica d'art ha patit aquest declivi, podríem dir-ho d'aquesta manera. Anava a dir esgotament, però potser no. Més val dir declivi o reducció. Té a veure amb el fet que hi ha una sèrie molt limitada de gestos que un pot fer com a crític d'art. Perquè a qui t'adreces? Què és el que adreces? Quina és la tasca? A veure, a tu et donen feina, et donen una feina que consisteix en jutjar i en assignar valor a les coses, no? I un dels problemes és que el crític professional, que ja no n'hi ha gaires, no existeixen gaires, el crític professional està tan constrenyit per tants criteris que ha de complir que no em sembla que aquí s'hi pugui produir una veritable activitat crítica. Crec que l'activitat crítica de veritat es produeix en altres llocs. Es produeix potser en les iniciatives dels activistes o a les ONGs o en aquests moviments autoorganitzats, etc. No pot ser la regurgitació d'aquesta mena de manà dialèctic que passa a les universitats, sinó que implica desplegar un arsenal crític enorme, però en realitat consisteix en canviar les coses. La crítica sempre té a veure amb l'intent de galvanitzar tot allò que tinguis al teu abast per influir en el canvi, per provocar canvis. I això a mi em sembla que és una manera més productiva d'abordar-ho. O inhibir el canvi també, atenció, perquè la crítica de vegades ha tingut un paper molt negatiu, no? Ha defensat els valors tradicionals en moltes ocasions. Estic d'acord amb el que dius. Jo també entenc que el 50% del que passa en aquests debats, només entenc el 50% del que passa en aquests debats, perquè la política de la crítica d'art professional no té cap mena d'influència en el que jo estic intentant proposar com a categoria de subjectivitat política que domini la forma de subjectivitat col·lectiva de la modernitat, que era el proletariat. Hem de trobar-ne una, penso jo, que trobi un actor prou important dins l'economia perquè esdevingui el puntal on es puguin fer aquests canvis.
I potser en el camp de la creativitat experimental o la creativitat relacionada amb l'art apunta cap aquí, però tampoc entenc la política d'estar-nos queixant constantment sobre el declivi o sobre la dimissió del crític d'art i dels seus sous escassos i... Home, això ja és obvi, no? Són veritats molt evidents. Són obvietats, però el fet que això passi no ha de significar per res que l'esperit crític o la competència crítica no sigui vàlida. Hem fet servir la paraula capturar. Jo l'havia inclòs, aquesta paraula. Des de la perspectiva d'un crític d'art professional, es tracta d'assegurar capturar una captura institucional, una captura ideològica i ontològica, per ontologitzar els objectes i les pràctiques i les categories com si fossin art. De veritat, la situació paradòxica és intentar evitar aquesta mena de captures. I la captura institucional és problemàtic, això, però perquè hem de reformular les institucions, sobretot els bancs centrals, també les institucions relacionades amb l'art. Però, en canvi, hi ha un impuls deontologitzador per intentar trobar mecanismes que evitin una captura logística i algorítmica i, en última instància, la captura performativa de l'establishment de la crítica de l'art i l'epistemografia que ontologitza una cosa com a art. Però això és un plantejament polític, és un moment en què l'art et pot ajudar a trobar un valor que vagi més enllà de les assignacions ontològiques que venen amb l'economia general. Jo tinc una pregunta. Aquí a Espanya, la crítica d'art és una activitat important? No, ho dic seriosament, Que a la Gran Bretanya és una activitat del tot irrellevant. Ningú no llegeix el que escriuen els crítics i cada vegada n'hi ha menys de crítics als diaris. No es llegeixen, perquè el debat que necessita la gent al món de l'art no és aquest, necessiten una altra mena de debat. Alguns diuen que els agraden coses o que no els agraden les coses. Que algú digui que li agrada tal cosa o no tal altra, doncs és tan irrellevant que com a professió és que pràcticament ha deixat d'existir. Per això pregunto si aquí els crítics d'art tenen algun paper. I d'altra banda tenim un munt de cursos sobre redacció d'art. N'hi ha com a mínim 6 sobre com escriure sobre l'art. I no tinc gaire clar què fan, però de veritat que és una pregunta de veritat. La crítica d'art aquí és una activitat important a Espanya? Sí o no? Si parleu al micròfon podrem traduir, si no, no, malauradament. To define more precisely important. Podria definir què vol dir important? A veure, si marca alguna diferència, si se'n parla, si la gent ho llegeix. Però què consideres crítica d'art? Perquè After All, a la revista, és crítica d'art, o Influx Magazine també ho és, crítica d'art. After All és de Londres, o es publica a Londres, no? I em sembla que és important i han contribuït molt amb Influx Journal. Quan s'escriu allà, no es considera que és una crítica d'art, això que s'escriu allà? La crítica d'art crec que em refereixo a això, a la que se centra en les exposicions, en les obres d'art, en els esdeveniments i que es valora com a tal. Em refereixo a això, no? Com a crítiques d'art, això. Sobre exposicions, que tenen micròfon. Yeah, I live between London and Barcelona.
És que entre Londres i Barcelona, i llegeixo la premsa de tots dos llocs, i no estic segura que jo també estaria d'acord en dir que no hi hagi crítica d'art al Regne Unit. Crec que la seva qualitat està baixant i el que ha passat arreu del món en general és això de la captura, és cert. Els crítics d'art estan sent cooptats per al mercat i ja no pensen tant en el seu públic. Aquí el debat de moment ha estat sobre el crític d'art i la seva relació amb l'artista, etc., però després hi ha un altre paper, que és la relació entre el crític i el públic que el llegeix, que és un públic molt variat. I aquest és un dels grans problemes, diria jo. Però s'escriu molt, jo penso. El Guardian... Ho sento per interrompre, però potser no en revistes molt especialitzades, però em refereixo sobretot als diaris i revistes que llegeix la gent normal. No diria que fos d'una elevadíssima qualitat, però sí que n'hi ha. És que no és ni tan sols una qüestió de qualitat, sinó de la rellevància que té, que em penso que és nul·la. El que escriuen els crítics a la revista o a revistes com Frieze, que són revistes de crítica, és tan irrellevant respecte al que jo he de saber quan vaig a una exposició. A mi m'és igual si a algú li ha agradat o no li ha agradat aquella exposició. A mi el que m'interessa és que m'ampliïn el meu vocabulari, que m'ajudin a poder connectar amb un conjunt de problemes o de temes, que m'ajudi a ampliar el camp quan vagi a veure l'exposició, no? Però la noció de que algú pensi que això és bo o dolent em sembla tan del tot irrellevant que ja no em molesto ni tan sols en llegir totes aquestes coses. Jo vaig a les exposicions, sí, però no em llegeixo les crítiques que se'n fan. Que no és un tema de qualitat, em sembla que és que tot això funciona en un món que està tan centrat en ell mateix, que es mira tant cap endins, i aquestes persones, com a mínim algunes de les persones amb les que jo hi tinc contacte, entenen tan poc els temes grans, els temes principals als quals s'enfronta el món de la cultura, que en el fons tot això empetiteix l'art, més que no pas obrir-lo a un món de més significat. I per això pregunto, no? Perquè hi ha algunes cultures en les quals això és una activitat importantíssima. I en el món anglosaxó crec que ja no ho és. Era una pregunta molt sincera. Potser podria respondre a això, perquè em sembla que tens tota la raó en el sentit que tot això també té a veure amb un daltavall en el món. Olga Terry Evan va escriure en això en el seu llibre sobre la crítica. Es veu que en el segle XX hi ha aquest trencament en la crítica, aquesta ruptura. Tenim els periodistes que estan cada vegada més implicats en el sistema de mercat, en què pràcticament puntues amb estrelles a les exposicions, i d'altra banda hi ha la crítica més acadèmica, no tant la periodística, i allà els crítics només parlen entre ells i s'allunyen de l'esfera pública. S'aïllen de l'esfera pública, i penso que això forma part d'aquest problema de la desaparició de la crítica, no? Potser no diria una solució, però vaja, si s'haguessin de trobar aquests dos aspectes, d'una banda tinguéssim una crítica pública adreçada al públic, però no impulsada per al sistema de mercat, això em sembla que seria una crítica que sí que voldríem llegir abans d'anar a una exposició, no? Jo crec que el que sí que canviaria les coses seria que hi ha tanta gent que participa en processos d'autoeducació, que es reuneixen, que parlen, que debaten a la universitat, fora de la universitat, arreu. Allà on vaig hi ha processos col·lectius en què la gent intenta educar-se.
I el que valoren les persones no és que li donin un conjunt d'opinions, sinó que el que valoren és aquell procés a través del qual ells troben el seu camí que els porti cap a una idea. Això és el que sí que val. Perquè el que passa al final és molt menys important que la feina que van fent pel camí fins trobar, fins descobrir aquests coneixements. El model clàssic de la crítica d'art xoca completament amb això. Perquè bàsicament és seure i criticar, no? Home, depèn de com definim clàssic. El crític tradicional, el que jutja el que està bé i el que està malament, estava una mica ja de modé, no? Podríem dir. Però el romanticisme alemany, en què el judici no és important, la crítica es considera com completar... Oi, però és que ja no n'hi ha gaires, de romàntics alemanys que estiguin escrivint els diaris en l'actualitat. Això també ho veig així, no? No es tracta de quines tradicions de la crítica tenim disponibles, sinó que el conjunt... A veure, ha canviat el mitjà, l'entorn on funcionem. I l'activitat de la crítica és que no encaixa amb aquest mitjà en el qual som a l'actualitat. A veure, vaig anar a veure una exposició d'un amic, o d'una amiga, que es va fer a la Gran Bretanya i un parell de dies després vaig llegir la revisió de Nistorinale al Guardian, la revisió, perdona, la crítica. A veure, i no li agradava gens l'obra de la meva amiga de manera gairebé física, és que era com un odi que destil·lava la pàgina d'aquell diari, no? Parlant d'aquella obra d'art. Era una obra molt difícil, havies de treballar-te-la molt i el que a la crítica aquesta no li agradava era que havia de treballar molt, perquè ella el que feia doncs, habitualment era arribar, passar-s'hi 5 minuts, fer una decisió i escriure i enviar-ho a premsa. I això doncs, requeria com a mínim 2 hores de feina i no estava acostumada a una cosa així. Però en canvi per tots els altres que vam anar allà, que comencem projectes de recerca, que fem classes, que treballem en seminaris, que llegim llibres, ja sabem que la feina requereix una durada, que la feina requereix un esforç, un procés, una inversió de temps, no? Així que, a tots els nivells, la crítica d'art, per mi, em sembla que està com desconnectada del que està passant. No és que un crític o una crítica hagi escrit alguna cosa sobre el procés que van seguir en l'exposició, com els va canviar la manera de pensar, com després se'n van anar a casa i van llegir 15 llibres arran d'això o van trucar a la seva mare i li van explicar aquesta transformació espectacular. Això gairebé mai no ho explica ningú, no? Perquè sembla que no hagi passat mai res. Però en la majoria de les crítiques que estic llegint jo no passa res. Per això he deixat de llegir-les. Per això és que no sabria ni per on començar a parlar d'això, perquè és que és una cosa que fa molts anys sí que interessava, però ara sembla que ja no, oi? Ara parlaré en castellà o en català perquè... Clar, per tant, fins on puc entendre del que vostè ha dit, entendria que precisament, o curiosament i fins i tot paradoxalment, el lloc de la crítica d'art no és un d'aquests llocs hàbils pel canvi o pel canvi crític. És a dir, que queda fora de l'autoaprenentatge, queda fora fins i tot de la criticitat, és a dir, ha caigut en un altre punt. És a dir, també Stephen l'ha definit com un lloc de captura institucional, i potser ho és, però realment el lloc de la crítica d'art és tan nul com ens sembla, i fins i tot a partir d'aquí preguntaria llavors revistes com iFlux i discutides pel Peyo, realment com les hauríem d'atendre aquestes publicacions? És a dir, si ja no en diem que allò és crítica d'art, què carai s'està fent des d'aquestes plataformes o per què servirien? I finalment, l'art mateix, d'alguna manera, és a dir, què esperem doncs, de la pràctica artística? És a dir, està en la mateixa captura, la pràctica artística, o realment allà encara hi trobem algun motor possible per a la transformació? You know, I think
crec que la paraula art no significa res. Hi ha milers de pràctiques diferents que es podrien definir com a art. Així que quan vostè parla d'art o quan... no sé què vol dir, no sé a què es refereix. Estem parlant d'algú que pinta una tela o que fa instal·lacions o 10 persones joves que estan llegint fotocòpies en un soterrani. Les dues coses. És que crec que ho hem de diferenciar, perquè tan aviat com diem art, aleshores apareix aquí una inversió gegant que hem de fer. Això és capital cultural. És, segons el sentit clàssic de Bourdieu. Crec que no podem parlar de l'art en realitat. Crec que hem de parlar de diferents tipus de pràctiques que es produeixen, perquè l'art ocupa un regne mitològic i simbòlic, i em sembla que no ens porta gaire a un debat matisat, o amb matisos, diguéssim. Quan acabi. Si ens pregunta a cadascú de nosaltres si li parlem de quin és el contacte que tenim amb les pràctiques artístiques, segur que serà del tot diferent. A veure, Steven, tu com et trobes amb les pràctiques artístiques? Quin és el teu punt de trobada amb elles? Això que acabes de dir em sembla un exemple d'algú que busca un cert moviment escapista, una reticència a una ontologia assignada, una ontologia assignada. Em sembla que això és l'art. El meu espai amb l'art està vivint un moment d'ontologitzant, amb una determinació per una assignació deontològica com a tal. Llavors no hem de dir que l'art desapareix com a tal, no crec que desaparegui, però és més fi. I si està canviant, de fet, està canviant de forma. I en el meu vocabulari conceptual, que intenta redescriure el camp una mica, passa del centre de la llum, de l'economia de l'atenció, a una economia de les ombres. I jo experimento diferents tipus d'art i de vegades hi ha un frau amb una càrrega semàntica, però en qualsevol cas això sí que aquest tipus d'art és interessant per mi, informa la meva vida i és l'art que evita un cert tipus de captura prematura i assignació ontològica per poder tenir un valor heurístic. I per tenir aquesta funció heurista o epistèmica en alguns casos, una funció política en altres casos, ha de desactivar la seva funció hegemònica, que segueix sent hegemònica en la nostra cultura, que és la funció estètica. I està en aquesta circularitat sense fi de contemplació. Estem, de tota manera, en un món pluralista, en un món de supermercats, i això no està inhibit, però no és el tipus d'art amb què jo em comprometo, que jo acompanyo. Però a tu què et reporta? Què em reporta a mi? El que m'aporta... Em sembla que la funció heurística m'obre una mica els ulls, per dir-ho així. Realment no vull deixar massa llibertat, per dir-ho així, perquè sovint no es tracta de que faci el que sempre diu que fa, obrir els nostres ulls, ampliar els nostres horitzons i mostrar un capital simbòlic. Però el que sí que fa per mi, el que sí que em reporta en aquests casos que m'interessen perquè opera d'aquestes maneres, és que té aquesta funció heurística, és que m'ajuda a veure o a entendre el món d'una altra manera, però només si és capaç de mutualitzar les seves incompetències amb les dels altres agents socials, diguem-ne. Perquè mutualitzar
Les incompetències també és mutualitzar les competències, i si poses tot això en una mateixa barreja, quan l'art intenta operar sol, avui dia està condemnat. A mi no m'aporta res, perquè l'art és empobrit, i sé que és una cosa horrible per sentir els artistes, perquè pensem que l'art és un mar de generositat i d'obertura de ment i d'intel·ligència, i no dic que l'art no tingui una certa riquesa, però jo defenc també, i defenia al final de la meva presentació, que hi ha una riquesa en la seva llibertat experimental, que té una mena de llibertat metodològica inherent, que no es troba en altres formes, i per això em sembla que està fora de qualsevol disciplina. Potser les acadèmies no, però no és indisciplinat, però tampoc és una disciplina canònica i té aquesta mena de llibertat. Però d'altra banda, té un empobriment epistèmic i cognitiu enorme que només es pot superar amb una reciprocitat extraterritorial, amb la mutualització de les incompetències, amb disciplines com la filosofia o la sociologia o també l'activisme o la medicina o l'astrofísica o el que sigui. I en aquests casos, i al taller d'abans m'ha sortit un exemple, que és el que he comentat, aquest col·lectiu de cartografia argentí, Los Iconoclasistes, que són un meravellós grup de persones que tenen habilitats de disseny, artístiques, i també del tipus de varietat polititzada que es troba sovint a Latinoamèrica, i saben com fer aquests mapes fantàstics, però són els primers en acceptar, en confessar, que no saben de què fer mapes, perquè són part de l'elit artística que estan ocupades amb la seva feina, i és una incompetència que tenen, i això només poden completar aquesta mancança mostrant la seva competència amb persones que potser no tenen habilitats cartogràfiques, però que sí que tenen un coneixement pràctic important d'un territori, un territori social o físic, i conjuntament amb aquest procés de mutualització poden generar quelcom que ningú en altres circumstàncies podria fer. I aquí crec que realment l'art descobreix un valor i un modus vivendi. No es tanto qué tipo de arte me interesa como qué me interesa del arte. Seguramente la respuesta no es tanto eso como qué me interesa del arte. Y probablemente lo que más me interesa del arte, en tanto que el sistema de las artes, es que dentro de las prácticas culturales ha acabado siendo una de las prácticas con mayor capacidad de porosidad, y en ese sentido que tiene una mayor capacidad de tolerancia. Es decir, que el sistema de las artes, los museos, etcétera, etcétera, han tenido la capacidad de absorber, probablemente por la propia multidisciplinariedad del arte, prácticas que vienen de otros campos culturales. Es decir, incluso podríamos hacer algunas bromas respecto a aquello que no ha funcionado en arquitectura funciona en arte, aquello que no ha funcionado en literatura funciona en arte, aquellas cosas que no funcionan en teatro o que son demasiado outsiders para entrar en algunos teatros encuentran su vía dentro del arte. Hay coreógrafos y bailarines que trabajan dentro del campo del arte. Y para mí ese espacio de tolerancia y de una cierta porosidad y apertura es quizás lo que más me interesa del sistema de las artes. Y al mismo tiempo es lo que más me preocupa, porque lo veo cada día más en peligro por una creciente academización del arte contemporáneo y una creciente cocina en la manera de hacer, una creciente consciencia de que hay una técnica y hay una manera de hacer para hacer arte contemporáneo y que no tiene que ver con una libertad más porosa y más abierta. De todas maneras, al margen de eso, también no quería dejar pasar la oportunidad de contestar a la pregunta sobre la cuestión de la crítica en España, sea lo que sea España, frente a
a la posición de la crítica en Inglaterra, sea lo que sea Inglaterra. Yo creo que la gran ventaja, que es lo que he dicho en la charla, la gran ventaja de la periferia es ser periféricos. Sé que suena capcioso y ridículo, pero la ventaja que tenemos es que no existe un mercado tan potente como existe en Londres. Y eso nos permite una mucha mayor libertad. También permite que la crítica no esté tan distanciada de, quiero decir, la baja incidencia pública del arte hace que todo quede a un nivel mucho más bajo, mucho más cercano, de tal manera que la crítica no esté tan distante del arte como un espacio de cierta relevancia pública, y estamos todos mucho más juntos en una absoluta falta de relevancia. Con lo cual estamos más acompañados en la falta de relevancia. Y no lo digo como un defecto, lo digo como una gran virtud. Como la gran virtud que podemos tener es justamente el habernos situado al margen de un gran mercado muy potente y muy evidente en Londres, en el caso de Londres. Afortunadamente, diría que supongo que no hay ningún galerista en el público que me estaría echando piedras, perdón, pero evidentemente los galeristas no están muy contentos de que el mercado del arte no sea potente en España. Yo estoy más contento que ellos, porque creo que sí que puede provocar una cierta cosa como más outsider y que de hecho hay 2 artistas y hay 5 o 6 críticos por aquí en el público, críticas, y con trabajos muy interesantes, mucho más interesantes, y muy marginales también y muy hechos desde los extremos. Ice, please. Yeah, so first of all, Bé, en primer lloc, come back to vull tornar al debat anterior perquè much broader definition. crec que jo donaria una definició molt més ampla de la crítica artística. Per exemple, Walter Benjamin o Theodore Ronald són per mi també crítics, com Susan Sontag, John Berger, Hals Fostak. Són crítics també, en la meva opinió. En aquest sentit, jo no limitaria pas la crítica artística a jutjar únicament les obres d'art en un diari. Pots repetir la pregunta que ens feies abans? Sí, em sembla que les generalitzacions són complicades i volia deixar de parlar de l'art com si fos un camp unificat i pensar en el que vosaltres considereu que és art i en què us aporta, no si és bo o és dolent, però què fa per vosaltres, què us aporta? Bé, em sembla que aquesta és la següent pregunta pertinent i jo em puc identificar molt amb el que deia l'Steven d'una capacitat de revelació que té l'art. En un sentit força conservador per mi, la noció de l'art, parlant d'Adorno també, és la presó a través de la qual mires el món, en certa manera. I em sembla que, com a exemple, una cosa que vaig escriure jo mateix és un projecte de Joep Nitzat, un artista holandès, no sé si el coneixeu aquí. Va fer un gran projecte de disseny que es deia Slave City, ciutat esclava, i era un call center, un centre d'atenció telefònica en què hi havia esclaus que treballaven en aquest centre d'atenció telefònica i podien tenir temps lliure per anar a bordells i anar a bars, i llavors en aquest call center es processaven els cossos per fer aliments, menjar per als altres esclaus, és a dir, un model de negoci complet. I en aquest sentit el disseny, més el disseny que no pas l'art, perquè podia funcionar realment, és a dir, podria funcionar, tot i que no podria funcionar perquè era
completament no ètic, però en aquest sentit em va semblar una obra d'art molt interessant perquè feia servir el disseny en contra de si mateix i retornava el disseny a la noció de la finalitat sense finalitat, com deia Stephen en la seva presentació. Un projecte tan ple d'eficiència i finalitat que en última instància no en tenia cap de finalitat. I això per mi era un exemple de com una obra d'art o un projecte artístic pot donar en aquesta visió àmplia una puntada de peu a l'estómac, per dir-ho així. I will speak in Catalan. Okay. So, what are those from me? Bé. Què m'aporta, doncs, l'art? Res. No, I'm joking. No, en realitat, intentaré també, amb la meva resposta, justificar part de les meves preguntes, si es vol, però en tot cas, és a dir, per mi sí que l'art té a veure amb, o l'art que m'interessa, o quan hi ha una pràctica artística, si hem de parlar amb aquests termes que m'interessa, perquè també m'interessa molt aquest vocabulari, evidentment, i tot l'extraterritorialització de la que parlava Stephen, efectivament penso que allà hi ha un camp molt interessant. Precisament el que trobo interessant de la pràctica artística és la tensió que pot introduir cap a lo instituït i que ens condueix cap a territoris incerts. O és això el que espero de l'art. Però, si això és el que espero de l'art, per una banda, implica que la qüestió transformadora, crítica, el flow, que dèiem d'alguna manera, passa sempre o està creuat per un exercici de mediació i fins i tot de diàleg amb l'instituït. És a dir, aquesta ruptura radical que m'ha semblat entendre, de dir no m'interessa l'art o no m'interessa les institucions, és a dir, o no m'interessa la crítica d'art ni tan sols, és a dir, penso que realment crítica d'art i criticitat en aquest sentit no estarien separats, sinó que serien una línia de tensió. Per això estava insistint precisament en aquesta qüestió d'alguna manera. És a dir, crec que precisament l'extraterritorialització, crec que precisament l'escapatòria, la criticitat, és a dir, no són línies cap a un lloc més lliure, sinó que igualment carregat de convencions. I precisament és en el diàleg entre convencions, protocols, infraestructures, tanmateix, on podem trobar alguna cosa diferent, alguna cosa rellevant, alguna cosa incert. Per això, per mi, el treball amb la convenció, i potser aquí parlo més com a comissari que com a crític, és algo molt important. Parlaves de casos, que digués de casos concrets. Efectivament, he generalitzat moltíssim, he fet una pregunta molt àmplia per intentar-vos incloure-us a tots, d'alguna manera, perquè entenc que hem sostingut discursos molt diversos. Per tant, la feina de moderar es fa àrdua en aquest sentit. Però, si voleu casos concrets, és a dir, recordo fa temps, molt temps, i no diré noms, però vaig treballar per un museu, en el qual, després de tensar-lo en pràctiques d'extraterritorialització deliberades, després de posar a prova la infraestructura una i altra vegada, em va caure la pregunta sobre de dir si fa 20 anys que hem treballat de la mateixa manera, per què ara ho hauríem de canviar per tu? I us vaig dir, no, per mi no canvies absolutament res, però si ets un museu d'art contemporani que fa 20 anys que treballa igual, potser és que tens algun problema. Per a mi, la crítica té a veure en això, és a dir, una capacitat d'actualitzar, extraterritorialitzar, però també, sobretot, vincular institucionalment. Perquè pensar que la crítica passa fora de les infraestructures és deixar que les infraestructures siguin tan conservadores com sempre. Per tant, per mi sí que hi ha una preocupació gran en el meu treball com a crític i en el meu treball com a comissari d'articular sempre aquest potencial incert que trobaria en pràctiques artístiques molt determinades, cert, de vincular-lo en la transformació de la institució. I primer també la institució artística, però també totes les altres institucions, convencions que queden implicades en aquesta extraterritorialització. No sé si això es satisfà com a resposta. Estic d'acord amb molt del que s'ha dit aquí i per mi la implicació, el compromís amb les pràctiques artístiques i no diferencio tampoc el comissariat perquè em sembla que és part de la paleta de pràctiques artístiques, però hi ha moments en què
donen una altra via d'entrada a problemes que em semblen importants. Té molt a veure amb un camp de producció de coneixement i aquestes maneres en què diferents coneixements ballen entre ells. És a dir, que no és el tema de la interdisciplinarietat, aquesta discussió professional, institucional, sinó que és la possibilitat d'entrar o de comprometre's amb alguna cosa que és important i urgent amb una altra modalitat a través d'altres coneixements, d'altres protocols, i crec que avui, com que portem 20 anys d'activitats informades extremadament teòriques, i avui la meva sensació és que molt del que he après sobre com treballar ho he après de la pràctica, de les pràctiques, i pensant en com ha canviat això, com és que aprenc molt més de les pràctiques que no pas de llegir filòsofs, per exemple, que també n'aprenc. Però hi ha un èmfasi diferent actualment i penso que això té a veure amb no funcionar, no operar en una trajectòria. Les pràctiques tenen una manera d'operar entre trajectòries que no pas en una trajectòria. I això vol dir que hi ha moltes més possibilitats d'implicació, de compromís, que no segueixen trajectòries concretes. Per això és un moment molt interessant. El departament que vam obrir a Londres, quan vam començar a treballar-hi, érem molt acadèmics. Tots ho érem acadèmics, molt teòrics, molt filosòfics, i vam prendre la decisió que ens interessava a la base filosòfica i no la base material, simplement una decisió que vam prendre. Però érem també, com dic, un grup de gent molt i molt acadèmica. I durant els 14 anys que hem estat junts i ens hem mantingut junts, només una persona va deixar l'equip des del principi i han vingut molts de nous, doncs tots han desenvolupat una pràctica, totes aquestes persones. Ni tan sols ho vam entendre això fins fa un any més o menys, que jo estava mirant i dir, doncs ara el Simon és artista de performance, un altre fa pel·lícules, l'altre compon òperes, jo faig de comissària, i em vaig adonar de cop que tots havien desenvolupat una pràctica. I mai no n'havíem parlat, no era una cosa programada ni una decisió prevista, però tenia a veure amb el fet que el que tractàvem, el que treballàvem, havia d'estar qüestionat d'una manera diferent. No n'hi havia prou amb llegir sobre el tema, sinó que també s'havia de qüestionar d'altres maneres. I cadascú té un eix semàntic, tracta aquest eix semàntic i ho fa també en termes de pràctiques. I per això tinc la sensació que les pràctiques creatives són probablement l'escenari més emocionant de producció de coneixement que tenim actualment. I el problema que tinc jo amb els crítics d'arts és que no entenen això, que encara volen estar al mig de la sala, que aparegui la crítica penjada, i entre que tothom s'eduqui a si mateix en tot el que hi ha al món i que l'art sigui el camp de producció del coneixement, em sembla que l'activitat crítica ha de reformar-se, ha de refundar-se si vol ser rellevant. I no ho veig gaire, això, aquesta reformulació. La Sònia té alguna cosa a dir? ¿A tú qué te aporta el arte? Para mí es una excusa. Es una manera de conocer el mundo y queda como muy cursi. Pensaba que ahora hay una dictadura de la crítica. Y me voy a explicar. No del art criticism, del crítico, sino que ahora los artistas son críticos, el público es crítico, las instituciones son críticas. Hay ese desplazamiento de que todo es crítico, por consiguiente, ¿cuál es la función? Yo me sorprendo cuando veo un statement que dice I'm an engaged artist.
¿comprometido con qué? O esta exposición cuestiona la realidad, ¿cómo? Se han dado un montón de clichés y se le atribuye al arte una capacidad de cambio o de mostrar aquello que los demás no ven, que no siempre posee, así como antes se le atribuye al artista aquella cosa telúrica y de ver lo que los otros no ven. Personalmente, en temas que conozco, sucede mucho con la música electrónica, el arte llega tarde y con teorías muy tardías. Entonces, cuando me fascino, pienso, como no sé de física cuántica y este artista o este teórico vinculado al arte hablan de física cuántica, o mi problema con el arte, lo que no me gusta del arte, voy a decir, es la falta de genealogía en otras disciplinas. Pondré de caso a Tino Sehgal. Tino Sehgal es un artista que ahora se admira mucho en el mundo del arte y nos estamos preguntando cómo funciona la performance, la danza. Parece que cuando las cosas se instalan en el mundo del arte por fin existen y tienen un valor que en sus disciplinas de origen no tenían. Entonces yo lo que veo es una dictadura de lo crítico cuando aplicas un proyecto a una institución y tienes que poner que tu proyecto es crítico sin explicar cómo critica y qué critica, solo con que te contenga la palabra. Y creo que si al arte se le regala la cuestión crítica, ya no a los críticos, y me pregunto cuál es la crítica del arte cuando una institución invita a teóricos de izquierdas y por dentro funciona de manera neoliberal como un hotel. O sea, me refiero que creo que el arte sigue operando en el campo de la representación y el discurso es representacional, ¿no? Y creo que la crítica real sucede mucho cuando comisarias, en cómo tratas con la gente. Son cosas que no se ven, que no puedes visibilizar. Es experiencia. Podrías escribir un texto, pero tampoco. O sea, creo que se dan cambios pequeñitos en actitudes humanas. Y suena muy cursi, como muy de New Age, pero creo que la cuestión representacional en el arte no está en las obras, está también en nosotros mismos. Yo lo que sí que creo es que quizás, no estoy totalmente de acuerdo contigo, Sonia, pero sí que creo que quizás deberíamos de, en una cosa, como matizando una de las cosas que decías, quizás deberíamos de quitarnos algunos pesos, como preguntarnos constantemente para quién trabajamos, si es completamente limpio, de dónde viene ese dinero, porque al final, realmente, la gente que trabajamos en arte somos la purria de la sociedad. Entonces, constantemente, además de eso, fustigarnos, me parece exagerado. Es como, tenía una alumna que, el año pasado, una alumna en Bellas Artes que no sé cómo surgió el tema, pero criticaba, me decía, no sé cómo salió, le dije que, no sé de qué demonios estábamos hablando, pero acabé diciendo que llevaba una camisa de H&M. Y me dijo que cómo podía ser que llevase una camisa de H&M, que era ser cómplice de un sistema que explota a niños. Déjame acabar. Y le dije, es que la única manera que tengo de ser crítico con H&M es comprar una ropa para la que no tengo dinero. Entonces, quizás evitarnos constantemente este constante autofustigarnos sobre con qué somos cómplices. No, ya lo sé, sí, es simplemente un matiz en un momento dado que has dicho esta cosa de para qué. Y ayer salió también, ¿no? Que para quién trabajamos, que si tal. Solo nos falta eso, ¿no? O sea, sí, yo escribo para el Cultural del Mundo, viene precedido una carta de Luis Mariansón, es la cosa más fascista que hay en este país, fascista. Es que lo siguiente es el silencio. Y no te estoy llevando a la contraria, ¿eh? Quiero decir que... Sonia, you want to reply? You reply and then I'll reply. Responde tú y luego respondo yo. Con lo individual y con lo precario y lo mal pagada que está la escritura en España, no sé, en Inglaterra o en Holanda o en Estados Unidos, cómo está aquí. Si poco interesa la crítica de arte y el público, y ahora lo demostramos, el arte interesa poco. Yo veo la cultura anglosajona, ¿sabes? Los Ramones son cultura popular, aquí no lo son, ¿no? Es como... bueno, aquí, ya, pero también Juan Pardo, bueno, son cosas muy del folclore español. Me refería, lo veo grave en una institución, veo una institución que critica toda la diseminación
como Internet, la subjetividad, y luego entras en el museo, sales del auditorio y es pon que has estado en Twitter, aquí. Estas contradicciones todo el rato, no podemos escapar de ellas. Puede ser contradictorio de manera honesta y puede ser contradictorio de manera deshonesta. Somos todos. Y al arte, lo único que digo es que me preocupa cuando las obras dialogan. ¿Cómo lo hacen? Pues no se explica. Esta exposición cuestiona. ¿Cómo cuestiona? Solo ponme el ejemplo concreto. Digo que últimamente planean en los textos de todo tipo, teóricos, de crítica, de comisarios, no decimos cómo las cosas, se queda la frase a medias, en mi manera de verlo, y no nos responsabilizamos de explicar eso. Totalmente de acuerdo que la crítica se ha convertido en un lugar también banalizado por el propio sistema del arte que tiende a banalizarlo todo. Es decir, ya sabemos que hubo, ahora el otro día, ayer Pella hablaba del el turn de la danza el coreográfico turn. A la mínima, cuando no es el cuerpo, es la coreografía, cuando no son las instalaciones, cuando no es el white box, es el black box. Es decir, tenemos esa banalización constante de los términos de los que Thais también antes hablaba. Y la crítica ha caído en esa banalización. Pero también creo que ya ahora casi gregariamente, y si me permitís hacer una broma gregaria, los que nos dedicamos a la crítica, no deberíamos de dejar perder la oportunidad de que por una vez la ola pasa por cerca nuestro. Pues que si la crítica está de moda, bueno, chico, aprovecha y no digas, sí, está bien, pero no tanto. Aprovechemos un poco la ola, está bien aprovechar la ola. Ya, no te estoy llevando al contrario, ¿eh? Dios me libre. I think where I would sort of distance myself. Jo crec que em distanciaria una mica del punt Taking up the notion of que té a veure legible positions. amb assumir aquesta noció de les postures legibles. Jo ja no sé què vol dir d'esquerres i de dretes. To the politics of today. I no sé tampoc si això és rellevant per la política d'avui, I'm trying to think de l'actualitat. archaic. O com abans, no? Estic intentant trobar una idea anacrònica, o antiga i no se m'acut res. A veure si m'explico. Per intentar caracteritzar l'obra de les persones en funció d'unes posicions que estan articulades fora de la seva obra, no resulta gaire productiu. I don't know who's a right-wing artist. Jo què sé qui és un artista de dretes i qui és un artista d'esquerres. I think Steven said. Crec que s'ho ha dit abans l'Steven. Penso que es produeixen aliances en la producció artística entre diferents tipus de coneixements. A veure, per exemple, gran part del que jo ensenyo té a veure amb la globalització, amb temes de globalització que ens afecten a nosaltres en tots i cada un dels aspectes de la nostra vida, però, degut a l'escala de la globalització i la velocitat a la qual es produeix, són tan abassegadores que és molt difícil entrar en un debat sobre la globalització, en realitat. Als nostres alumnes els resulta complicadíssim perquè implica la macroeconomia, les macrofinances, i pensen que això són coses abstractes, distants i amb les quals que són difícils d'abordar. Però, d'altra banda, la política avui en dia és planetària. El que crea una imatge general de la política és planetari, no és ni tan sols global, sinó planetari. I, per tant, persones com Trevor Pagler, per exemple, que té la capacitat de vincular les seves preguntes amb temes que afecten a la geografia o amb temes que tenen a veure amb l'exploració de l'espai i l'astrofísica, o amb temes relacionats amb l'estatus de la representació, i que és capaç d'unir tots aquests factors
en un seguit d'obres que no fan gaire més que parlar del tipus de fusions de coneixements que necessitem per poder parlar d'un discurs planetari. El mateix passa amb qüestions sobre l'antropocè o sobre les ecologies contemporànies. Podem dir que són processos enormes, interrelacionats, però que són les condicions que marquen les nostres vides. Marquen les condicions de les nostres vides, aquests processos. Així que, en lloc de denunciar aquesta política del passat, ni les postures que han tingut altres en el passat, crec que una de les coses que ens permet la pràctica creativa, i aquí estic completament d'acord amb el que deies, és que es teixin noves aliances que ens proporcionin un punt d'entrada a temes de gran abast. I el que hem d'ocupar, a més, són aquestes posicions de tota la vida. Crec que aquesta mena de reconfiguració és el que obre moltes possibilitats en aquest terreny. I aquestes pràctiques les estem veient per tot arreu. Si pensem en persones que estan entrant en situacions de conflicte territorial i polític extrem, d'enorme violència, i ho fan a través d'estratègies, per exemple, de ficcionalització o les pràctiques afroamericanes d'afrofuturisme, tot això són pràctiques que no podem qualificar d'escapistes, sinó que intenten abordar uns temes molt difícils, però a un altre nivell, i agrupant molts tipus de coneixements diferents que creen una possibilitat de fer molt més quan estan junts que si senzillament classifiquen i jutgen. Una pregunta? No? La Marina també? Si cas, allà darrere també hi ha una pregunta, després, si cas anem recuperant les últimes perquè tindríem 10 minuts per anar acabant això. Després no? 10 minuts, no? Un quart d'hora. I will speak straight in English because it's direct to Parlaré directament en anglès perquè té a veure amb el que deia abans Irit. address to you actually. M'adreço directament a l'Irit. Ja veig l'interès que tens i abans. Jo també havia estudiat ciències polítiques i vaig acostar-me a l'art precisament perquè vaig veure que hi havia aquestes fonts obertes, aquesta manera d'abordar temes que des d'altres perspectives resulten molt més complicats d'abordar. I per això em vaig acostar a l'art. Però crec que és sumament perillós treballar en alguns camps sense tenir aquestes grans preocupacions que dèiem abans, sense preocupar-nos per el fet que això són coses reals. Què vull dir amb això? Vull dir que són polítiques i que impliquen vides i que impliquen economies, famílies, i nosaltres, des del món de l'art, hem d'abordar aquestes qüestions. Necessitem que aquest debat s'escampi i es produeixi. Potser tots nosaltres hauríem de fer un pas més per entendre de què estem parlant i quina és la nostra postura en tot això. Senzillament volia destacar aquest punt, no? Que siguem ben conscients de què estem parlant en realitat. Però què passaria si substituíssim la noció de el que està en joc o el que tenim en joc en diferents coses per al tema de la nostra posició respecte a altres coses? A veure si m'explico. Penso que el llenguatge polític que hem heretat no està a l'alçada del que se li demana. De veritat, no ho està. 300.000 persones es van apuntar al Partit Laborista a la Gran Bretanya per votar el Jeremy Corbyn. Jo no havia pertanyut... Jo vaig ser-ne una. Ningú no pensa que el Jeremy Corbyn hagi de ser el president de la Gran Bretanya, ni que vagi a durar gaire.
com a president dels laboristes, però el que sí estem fent és fer alguna cosa perquè les preguntes que s'han de fer no s'estan formulant enlloc. O sigui que això és veritat, això no és realpolitik, això no ens portarà a la terra promesa, però potser sí que serà una intervenció en el debat, serà un canvi en el debat. I arribats a aquest punt del partit, fins i tot una intervenció en el debat, encara que sigui potser o sembli antiquada i moralista, ja obre una colla de possibilitats. Sembla, no? Per tant, jo penso que el reconeixement de la gravetat de la situació és un primer pas. I si jo no deixo de dir, si em quedo dient això és terrible, és terrible, és terrible, doncs no estaré fent gran cosa. Crec que s'ha d'anar més enllà. Com podem influir en el canvi? En el camp de la producció del coneixement existeixen possibilitats per influir en el canvi. Què va passar el 2007-2008? A tots ens van enxampar sense prou coneixements sobre l'economia i sobre les finances. No enteníem què estava passant al nostre voltant. Vam trigar 2 o 3 anys. Tothom estava intentant aprendre d'una manera o una altra, desesperadament, sobre la qüestió de les finances abans d'entendre les coses. I ho van fer amb 20 anys de retard, perquè tot això ja estava molt establert, molt assentat. Així que per mi la producció del coneixement és la capacitat de trobar tantes eines com sigui possible per entrar en una situació i per ser un subjecte que tingui més poder, més empoderat. I tot això és una qüestió política. És una tasca política fonamental. Puc fer un comentari respecte a aquesta pregunta de la Marina? M'ha semblat una pregunta molt idònia quan l'has formulat i estava d'acord amb tu, però encara estic més d'acord amb la resposta després d'haver-la escoltat. Un pot ser excessivament curós i de vegades el que s'anomenava l'estètica relacional era molt poc curosa, molt poc precavida i de fet era una mica destralera. L'esquerra global és massa curosa, penso jo. Està prenent massa precaucions abans d'avançar. I tornant a la qüestió de les infraestructures, Cherry Pergolator, que ha estat esmentat, és un exemple ideal de recerca interdisciplinària, perquè com a geògraf i com a artista, ell també ha decidit treballar amb Jacob App i gent així per analitzar com s'estan capturant les dades, el Big Data. I no ho està fent com si fos un expert, no tenia tots els coneixements que necessitava abans d'entrar en això. I el que em sembla més interessant encara és que un dels sectors on l'art va molt endarrerit i alhora els grans capitals estan avançant molt de pressa és en l'exploració de l'espai. L'any passat, el Congrés dels Estats Units va aprovar un projecte de llei que es deia el projecte de llei sobre l'espai que permet que les empreses dels Estats Units facin el que es diu prospecció minera als asteroides. És a dir, que amb les tecnologies que s'estan fent i que moltes vegades financien Jeff Bezos, Larry Page i altres magnats dels mitjans de la comunicació, és a dir, aquesta gent que han contribuït molt a la destrucció del planeta Terra i que ara busquen un planeta alternatiu, estan finançant plans per privatitzar la galàxia. Així mateix! I jo no entenc com és que nosaltres no fem crowdsourcing per l'exploració espacial, perquè l'esquerra diu però si és que no podem ni resoldre els problemes del canvi climàtic aquí a la Terra, doncs deixem que l'espai
es privatitzi i que el gran capital es faci propietari de la Via Làctia i que nosaltres no tinguem res a dir perquè no tenim capital. A veure, escoltem, la democratització de l'espai exterior és... A veure, era una cosa que inspirava la gent en els anys 60 i en els anys 70 i ara està renaixent i si no ens apuntem al carro ho perdrem. Així que la meva pregunta sobre la infraestructura és, jo penso, potser sóc com un nen petit, no? Però quina és una de les coses més inspiradores? Quina és una de les qüestions on podríem investigar més quines infraestructures s'estan desenvolupant? Doncs en aquest plan de privatitzar. Universalitzar la privatització i la propietat privada. Coneixes l'Institut d'Astronautes Alternatiu? No el conec personalment, però... Aquesta és una de les coses de les quals s'ocupen. Estan dient una cosa que és molt interessant. Diuen, és un grup d'artistes i teòrics i escriptors, activistes, una colla així una mica barrejada. Diuen que en els inicis de l'exploració espacial en els anys 60 s'obria un horitzó enorme de possibilitats i que després no es va complir cap d'aquestes promeses perquè tot va quedar com massa a prop de la Terra, no? Això d'enviar els coets amb astronautes no obria un gran ventall de possibilitats sobre l'expansió dels coneixements, etc etc. O sigui, que ells estan intentant una mica complir aquelles promeses que s'obrien en els inicis de l'exploració espacial. I això em sembla interessantíssim. I permetem que afegeixi una cosa més al que deies, i ho dic com a educadora. És increïblement difícil a l'aula parlant d'una revisió planetària. A veure, si pensem en el canvi climàtic i en qüestions ambientals i en això de la mineria extractiva, aquestes coses que estan canviant el nostre món o el fracking, a veure, ja hem tingut el primer terratrèmol que és conseqüència del fracking. Era petitó, però és el primer. És a dir, les plaques tectòniques s'estan movent com a conseqüència del fracking. Aquí també, no? Sí, doncs aquí també. Així que, a veure, com es pot tenir una visió planetària, una mirada planetària? La cosa és molt complexa, oi? Així que hi ha gent, entre ells el Trevor, que són com John Palmesino i l'Agència Territorial, són d'altres que també s'ocupen amb més o menys èxit, i no d'una manera exhaustiva, estan intentant adoptar aquesta mirada planetària. I això és una cosa que a mi m'encanta. M'encanta perquè reconeixen que tots nosaltres, i aquí estem tots en el mateix vaixell, tots no tenim ni idea de com moure'ns en tots aquests temes. I, per tant, penso que no jutgem tant. Pensem una mica més en què és urgent i què podem fer per abordar els problemes urgents. Això és el que es requereix. I aquí trobo que les pràctiques creatives ens ajuden, perquè són interessants, són exploratives, són atrevides. Yo sé que voy a abrir quizás abra una caja de Pandora que nos lleva a un sitio muy complicado y es tarde y casi mejor no Cuidado abrirla. que hay dos preguntas solicitadas. Pero creo que más que preguntarnos qué nos interesa el arte, lo que realmente habría aportado una cierta contradicción aquí es qué entendemos por izquierda. Porque, y lamento, bueno, no lamento, pero me toca hacer la cuota local. Y en Cataluña estamos viviendo un momento muy especial, en el que un partido asambleario está bloqueando que haya un presidente que ha llevado a cabo políticas neoliberales. Entonces, y a nivel municipal también. Quiero decir que creo que sí que podemos pensar que estamos experimentando algún tipo de políticas de izquierda de una manera mucho más
comprometida o de una manera comprometida en lo que pensábamos, lo que muchos pensábamos que sí que era la izquierda. Entre otras cosas porque el presidenciable es Antonio Baños, que es alguien que podría estar sentado en esta mesa porque también es alguien que proviene del campo de la cultura y intelectual. ¿Es un crítico? No, sentado. Es mucho más, sí, mucho más, sin duda. No sería de los que a lo mejor, sí que es de los que más le gustan a nuestro presidente Joan Minguet, aunque seguramente habría empezado la conferencia diciendo que él no es crítico de arte. Perfecte. No sé, torna Joana i vostè. Okay. Parlaré en català. Jo fa molt rato que m'estic aquí com reprimint, diguéssim, una pregunta o una interpel·lació, digueu-li com vulguis, però bueno, estic recollint una mica el que heu anat dient tots. És una mica difícil ara tornar enrere després d'haver viatjat a l'espai sideral, però diguéssim, jo he preguntat quan la Irida ha dit si era important a Espanya la crítica d'art, i jo he preguntat què vols dir exactament amb important, no? Evidentment, la pregunta és què vols dir exactament amb Espanya i què vols dir exactament amb crítica d'art, no? Però per mi l'important és què vol dir important, no? I per mi, què és important de la crítica d'art a Espanya és que, precisament, no parlarem d'Espanya, parlaré almenys del que millor conec, que és Catalunya, i sí, de Catalunya, i per mi la crítica d'art a Catalunya, si realment és important, no és per si es llegeix o no, o si algú la fa o si algú la comenta o la tuiteja o la posa al Facebook. Si realment és important és perquè, per mi almenys, és una forma d'estar en l'art o en la cultura o si voleu en lo més ampli, en lo cultural o lo artístic, no? Més enllà de l'escriptura, de la crítica d'art com a gènere, no? De l'escriptura solitària o si voleu unanista de jo amb l'ordinador. No? Més enllà d'aquest concepte de crítica, és una forma d'estar en lo cultural i per tant, almenys aquí a Catalunya, ha generat una comunitat. O sigui, en aquest sentit, produeix coneixement i produeix coneixement constant i jo crec que una prova ha estat aquest simposi. O sigui, això s'ha omplert i a nosaltres ens ha emocionat perquè realment hem vist que hi ha una comunitat que va més enllà de les capelletes que podríem pensar. No? I aquesta comunitat que produeix coneixement s'ha visibilitzat també amb Adesc o amb Teatron, no? Que mencionava ahir l'Aimar. O sigui, s'està mencionant, o sigui, està sortint amb unes plataformes de visibilitat, però la comunitat existeix. I aquesta comunitat és conscient de que és incerta, de que és insegura, i això li dona sàvia. O sigui, treballem en aquesta incertesa i en aquesta inseguretat. I ser conscient d'aquestes limitacions és precisament el que ens dona força, no? I el que ens diu que realment podem. Què podem? Doncs precisament arriscar perquè què tenim, no? O sigui, sí, podem arriscar, podem anar en un sentit compromès, no? D'aquesta comunitat. Evidentment voldríem incloure tothom, volíem convidar tothom en aquesta comunitat, però bueno, no? Les limitacions també són la nostra força. I d'aquí arribem precisament a la gent que des de l'àmbit cultural d'aquesta comunitat, si voleu, petita, ha arribat en moviments socials que han esdevingut partits polítics i que avui estan canviant coses a nivell municipal i a nivell d'estat català. No? Això és, no sé, per mi això és realment el que, si vols, m'he anat una mica a l'espai sideral, si voleu, però per mi és realment important, almenys a Catalunya, la crítica d'art concebuda en aquests termes. Hi ha una pregunta allà al final. Sí. Val. Aquesta situació em recorda realment la que vam poder tenir fa no sé si a la penúltima QAM, on realment es parlava també d'aquest tema de la relació entre l'art i la crítica. Jo crec que el problema és quan es corporitza, se sua, i la suor és molesta. I ahir ho vam
encara que la ciència, hem dit, els industrials o els comercials fan els desodorants, que després també amaguen aquesta cosa que a més és natural i que tampoc en realitat, doncs bé, si un sua, per què la tenim que amagar? Aleshores, el fet de posar-nos en un cos fa que moltes vegades aquesta relació no sigui fluida entre aquests dos estaments. També la paraula aquest estament possiblement també està aquí i té una certa inapropiació, perquè també estem en aquest cas un altre cop corporitzant. I aquí voldria recordar la meva darrera intervenció, que està artística, que està en un museu del poble, que la podeu anar a visitar fins al proper 29 i allà el que he fet és descorporitzar l'obra d'art. Era una cosa tan grossa que no hi cabia en el museu, amb la qual cosa, clar, per què? És a dir, aleshores, per què has de muntar-hi un cos quan realment aquest cos no fa falta? I això realment m'ha permès fer una obra que, així com totes les obres d'art estan anclades com a molt en el present, les majories estan en una visió de passat, aquesta es desenvolupa en el futur. Un espai que no s'ha tocat precisament en aquest simposi. Aleshores, clar, un dels problemes és quan pensem en temes de cos, estem fent servir les SCPs, sistemes de coordenades particulars, quan en realitat una interrelació entre SCPs i SCGs, això són els sistemes de coordenades generals, estaríem possibilitant més aquesta situació. Quan eliminem el cos, estem realment formant un plasma, i en el plasma les relacions són molt més fluides. Jo crec que realment un dels temes que es va comentar en aquella QAM, que era muntar les exposicions el dia del crític, això realment encara no acaba de funcionar. També és una altra institucionalització corporitzada del paper de la crítica dins de l'espai, d'aquest espai escènic, que és l'espai de l'art. Però bé, jo crec que és un tema que en aquest cas l'ACA pot tenir alguna cosa a dir. Sí, per la propera de l'ACA prenem nota i transmetrem a la nova directiva de l'ACA que prengui nota i que faci el seu paper. Per tancar, potser? Una consideració més? No? Perfecte, doncs res, sols queda agrair a tothom, agrair a tots els ponents la vostra implicació en aquest simposi. Realment, com hem dit, ho hem viscut d'una manera molt intensa, amb la Joana portem molt temps treballant en això. Moltes gràcies a tothom, als traductors també, i en fi, i anem cap a sopar. I com? I a l'organització, sí, els traductors, els tècnics, tot l'equip que hem tingut. Nosaltres hem intentat realment entendre la tensió entre crítica i criticitat realment com una tensió, obrir tantes incerteses com hem sabut a l'entorn de qüestions que a vegades ens sembla que són conegudes o predictibles, i alhora que això fos fructífer com un lloc on bullissin idees i on fins i tot es poguessin obrir línies de fuga. I aquí, parlant en termes d'infraestructura i institució, una vegada més, pensem que el que hi ha en joc, a banda d'un debat interessant, també és una associació de crítics d'art que d'alguna manera pensem que això pot ser també una línia de fuga cap a la seva, podríem dir, renovació, o podríem dir fins i tot actualització d'alguna manera. No diré que no sigui actual l'associació de crítics d'art, però efectivament hem vist, per exemple, el seu president intervenint més d'una taula sorprès de que la gent no es definís com a crític, per dir-ho d'alguna manera. Nosaltres, efectivament, hem intentat obrir fissures aquí, portar artistes, portar educadors, portar gent que es defineix des de la teoria crítica, que es defineix des de la crítica d'art, per d'alguna manera intentar fer un debat intens sobre què entenem avui o de què estem parlant avui quan parlem de crítica. Res, amb tot això, moltes gràcies a tothom i esperem que hi hagi noves edicions i més fructíferes encara d'aquest simposi.